Hola, em dic Toni Iturbe, sóc periodista, sóc director de la revista Keller i també escriptor. N'he fet un llibre que es diu La bibliotecària de Auschwitz i és un llibre que explica la història d'una noia, una noia de 14 anys que va arribar al camp d'extermini d'Auschwitz i que li van encomanar una feina molt singular. Li van encomanar la feina de que cuidés una petita biblioteca clandestina que s'havia organitzat en un barracó. Una biblioteca de només 8 llibres, 8 llibres vells, alguns els hi faltaven les tapes. Potser els historiadors amb això no li donaven prou importància i per això potser no se n'havia parlat. Però per mi té molta importància, la importància simbòlica de que en un lloc com era Auschwitz, on no n'hi havia res, on no només hi havia la mort, on la gent quan sortia del barracó només veia caure cendra, els llibres obrien una finestra. Una finestra, si més no, a la vida normal. Una finestra a la imaginació, al coneixement. Els llibres feien que aquell barracó realment es convertís en una escola. Eren només 8 llibres que havien arribat a través del mercat negre, perquè allà es movia també un mercat negre i no els podien escollir. Els llibres eren una gramàtica russa, un llibre de matemàtiques, un atlas, un llibre de Sigmund Freud, de psicoanàlisis, un llibre de Wells, que es deia La breu història del mundo, i 3 llibres més que no he pogut documentar al saber quins eren, però que jo, i aquí una mica l'argamassa de la ficció i omplert els buits que la documentació no podia omplir, i pensar que potser un podia ser aquella novel·la en francès que no sabem el títol, potser seria El conte de Montecristo, i potser perquè no aquella novel·la en txec de la qual no sabíem el títol podia ser Les aventures del bon soldat Smake. I un 8è llibre, que és un misteri que també ha quedat a la novel·la, el llibre que no s'anomena, el llibre una mica que ha quedat en l'oblit i que cadascú pot pensar, pot fabricar dintre del seu cap el llibre ideal que estigués en aquell camp i que il·luminés les vides terribles dels nens en aquell moment de foscor absoluta. Els llibres no poden canviar les vides, però si més no són una llum, una petita llum que alumbra les coses. Els llibres no poden convertir la gent dolenta en gent bona, però sí que poden fer que les nostres vides siguin més àmplies, més riques. Jo crec que els llibres són un trampolí que si gent ben fort ens poden pujar molt alt. I en aquell barracó no en tenien res, el fet de tenir un llibre, tenir una història i tenir una finestra a la imaginació per fugir d'aquell món terrible era realment una brisa, era una alè d'aire fresc que feia que aquells nens per fi se sentessin el que de veritat eren, nens.